Els àpats a domicili és un servei que ofereix l'Ajuntament, destinat sobretot a persones grans i que presenten alguna mancança o dificultat econòmica, de salut o social. Fa 3 anys que s'està duent a terme i compta amb el suport de l'obra social de la Caixa. Els àpats es reparteixen pels habitatges un cop a la setmana. Són dinars precuinats, fàcils de conservar i que es preparen escalfant-los al microones. D'aquesta manera es garanteix que les persones beneficiàries tinguin un àpat diari, saludable i prevenint possibles riscos a la llar. Segons el perfil del beneficiat, s'entreguen 5 o 7 àpats per setmana. El més comú serien persones grans que estan soles i que a més tenen algun problema de salut. Sobretot també les persones, per exemple, que tenen 7 dies a la setmana, 7 dies, doncs són gent que té poc suport familiar, poca xarxa familiar o realment cap. A més d'obtenir un àpat, els serveis socials s'encarreguen de fer un seguiment d'aquestes persones. Tenim una empresa subcontractada que és la que porta els àpats, no? El menjar als domicilis, però nosaltres, la nostra treballadora familiar o la treballadora social, cada persona també té una treballadora social de referència, anem fent el seguiment i parlant amb la persona i de tant en tant també fem visites a domicili. El 2014 s'impulsarà el projecte Els serveis socials més a prop, que compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i que consistirà en fer una petita entrevista a avis de més de 80 anys per prevenir i detectar possibles situacions de risc. La regidoria de gent gran ampliarà aquest mateix projecte a persones de més de 65 anys.